No puc. Tu només tries fracassats i és perquè et penses que és el que et mereixes i per això no tindràs mai una vida millor. Si passa de tu, no veus que és una falsa? Podríeu parar de barallar-vos, no ho suporto més. No sé per què el Xanax no m'ha fet efecte. Ansietat, malsons i crisis nervioses. Hi ha un límit de traumes que pots suportar fins que arriba un punt que surts al carrer i et poses a bramar.